Comença el 2013 i, tot i la fred que fa, a Garrotxa Esports hem conegut una manera d'escalfar-nos de valent. El calendari que han realitzat els alumnes de CAFE de la Universitat de Vic. Un calendari eròtic i elegant per recaptar diners pel viatge de final de curs. Bueno, doncs, a partir de que volem realitzar un viatge de final de curs, vam pensar idees per tal de captar diners i tal, bàsicament per finançar-nos, per tirar endavant aquest viatge. I una de les... opcions que vam veure millor, doncs, va ser realitzar un calendari. En aquest cas, calendari allò una mica picant, diguéssim. I ens vam proposar a tots els alumnes de la classe i al final hem sigut uns 20 aproximadament. I vam quedar un dia i vam proposar diferents esports per tal de realitzar les fotos durant els diferents mesos de l'any. Gener, febrer, març, 12 mesos amb cossos d'escàndol. Nois musculats i noies amb curves suggerents són protagonistes a l'UVic aquest 2013. Però al principi és allò, et quedes amb aquella vergonya de quedar sense una mica en roba, i, però a mesura que et vas acostumant i tal, doncs ja és una experiència, diguéssim, bona i que a tothom, jo crec que li agradaria. És així, vull dir, el que es veu és el que hi ha. Res de que algú té algun múscul de més, no, cadascú és com és aquí i ja està. Han participat una vintena d'alumnes del grau d'Educació Física en la realització del calendari. Dos d'ells, d'Olot, un ens ensenya múscul i l'altre, ja ho veuen. Si voleu un exemplar, podeu enviar un mail a marcadelit1991@gmail.com o... Si s'apropen a la ciutat de Vic, a un bar anomenat El Fet Nostre, que es troba a un minut de la universitat, molt a prop de l'estació de bus també, doncs allà també hi ha disponibles calendaris. El preu és un preu mòdic de 10 euros, vale? Hem convenit que està bé, vull dir, per tal de poder-nos ajudar per financiar el que és el viatge de final de curs, doncs creiem que és oportú el preu. Un calendari que et deixarà sense respiració.